Bella. Arriba, arriba.
Manel. Ara hem de buscar l'aplicació Barranquisme a l'Endomondo. No, que t'estic gravant. Ficat en pose de professional i...
Otra, t'has fet mal. T'has fet mal. Espera. Ai, tu, una pausa. Va marxar la mà del manillar. Joder. Estem aquí ja bon salt, eh? No, que volia, el voler estirar per saltar, no marxar la mà del manillar. Encara comença aquí. Ara sí que ha sortit des de darrere, a terra. Plegat, que ha sortit plegat a terra ara. Una roqueta de collons. Esquerra.